Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a la convocatòria de l'últim ple d'aquest any, del mes de desembre. El primer punt de l'ordre del dia és d'alcaldia i és l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 13/2021. Alguna qüestió respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. El següent punt és donar compte de resolucions i decrets. Alguna qüestió? Doncs passem a la Comissió Informativa de Presidència i Serveis Generals amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del pressupost general i de la plantilla orgànica per l'any 2022. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïns de Santa Perpètua. Molt bona tarda. El plenari d'avui aprovarem, si s'escau, el pressupost que regirà l'Ajuntament de Santa Perpètua l'any 2022. Estem davant d'un pressupost inicial de 36.718.539,01 cèntims, que és l'ingrés i la despesa corrent, import al qual s'haurà d'afegir els prop de 10 milions d'euros dels projectes d'inversió que estan en període d'execució. Així mateix, també aprovem el pressupost del Consorci Urbanístic de Can Filuà, que també en ingressos i despeses importa 67.000 euros, i el pressupost de Mogoda Serveis, l'empresa Societat Anònima Municipal, Mogoda Serveis, de 4.745.624,08. Tots tres pressupostos, com vostès saben, consoliden i conformen el pressupost consolidat de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Aquests números, aquests imports, són l'expressió en xifres dels ingressos que preveiem que obtindrem a 2022 i de les despeses màximes que farem aquell mateix exercici. I nosaltres, com vostès tenen ja present, anualment prenem aquest acord, l'aprovació inicial del pressupost i de la plantilla de l'Ajuntament. Una plantilla que a Santa Perpètua és de prop de 500 persones, 400 a l'Ajuntament i 100 a Mogoda Serveis. Som una organització jove i amb moltes ganes de treballar pel conjunt de la ciutadania. Un conjunt de persones que treballen en serveis i unitats de gestió sota la coordinació de les direccions de les àrees. Jo els puc dir que és un honor ser regidor a Santa Perpètua i poder presentar aquest pressupost de prop de 37 milions d'euros pel que fa directament a l'Ajuntament. I els destinarem a sumar amb les altres administracions, però d'una manera molt més propera, una manera de fer molt més propera per superar la crisi econòmica i de salut que patim. Ens destinarem a seguir transformant el nostre municipi i donant suport a les persones, als comerciants i a les empreses. I no els hi penso avorrir molt amb el tema dels números, perquè ja saben que no és el meu terreny de presentar pressupostos, però permetin que els hi faci quatre pinzellades ràpides. Mirin, el 34% del pressupost de l'Ajuntament el destinem a despesa social. El 30,5% del pressupost el destinem a les polítiques de gestió del territori, al canvi climàtic i al desenvolupament econòmic. I els serveis centrals d'aquest Ajuntament representen un total del 35,5% de la despesa de l'Ajuntament. I algunes dades numèriques més. Poquetes, també. Els serveis de seguretat ciutadana i de convivència de l'Ajuntament són el 7,33% de la despesa global d'aquests 36,7 milions del pressupost. Les polítiques educatives i de serveis socials i a la família representaran el 12,75% del nostre pressupost. I les polítiques de salut, de cooperació i d'esports, inclosa en aquest cas les polítiques d'esports, un 4,37% del pressupost d'enguany. I destinarem a les polítiques culturals
entre les que tenim també l'Escola Municipal de les Arts, els centres cívics i la promoció local del nostre municipi, un 5,67% del total de la despesa del pressupost de 2021. I a neteja i a recollida de residus, el 12,31%. Els òrgans de govern, és a dir, nosaltres, els regidors, regidores, els grups municipals, representem un 1,76% del pressupost de 2022. I aquí, com ja saben vostès, no s'acaba tot. Senyores i senyors regidors, a primers del 22, nosaltres afegirem els 36,7 milions d'euros del pressupost, els prop de 10 milions que els he dit al principi, que conformaran el pressupost consolidat de l'Ajuntament, amb el qual gestionarem el 2022 prop de 48 milions d'euros directament. I permetin que torni a les paraules del principi i a l'orgull de ser regidor en aquesta organització, de ser regidor en aquest municipi, de ser regidor a Santa Perpètua, de ser també regidor no només de l'àrea econòmica, sinó també regidor d'organització i recursos humans, d'estar present a les taules de treball on es gestionen els diferents aspectes que fan referència a l'organització i recursos humans d'aquest Ajuntament. Doncs el nostre model de ciutat, una ciutat prestadora de serveis de qualitat, es basa en aquestes 500 persones que treballen directament per l'Ajuntament i per la ciutadania i que ho fan també, i també de les persones que ho fan a través d'empreses i institucions col·laboradores. Perquè per poder prestar serveis de qualitat necessitem, com els he dit al principi, un equip qualificat i ben estructurat. I sobre aquesta part, en els últims dos anys hem fet un esforç qualitatiu notable per millorar l'estructura organitzativa i per tal de respondre a les noves necessitats. He demanat, fa uns dies vaig demanar als directors, a les directores de serveis, que em passessin la cartera de serveis del que fem a l'Ajuntament de Santa Perpètua. Tampoc és qüestió d'avorrir-los en aquest moment, però convé que fem una repassada. Només de l'àrea de ciutadania, m'ha deixat emocionat, només de l'àrea de ciutadania, la cartera de serveis, que la tinc aquí, contempla 64 pàgines. 64 pàgines de les coses que fem des de l'àrea de ciutadania per a l'Ajuntament i de les coses que treballen les persones que responen al dia a dia dels serveis. I per això les meves últimes paraules d'aquesta exposició no poden ser altres que les d'agraïment al personal d'aquest Ajuntament de l'Ajuntament de Santa Perpètua, a les persones que ho fan en els llocs de treball d'administració, que no els veiem tant, a les persones que estan en primera línia als serveis defensant un model de ciutat on la proximitat i la qualitat van pel davant de tot. Dones i homes que, com a representants municipals, no podem criticar, doncs estarem criticant la manera de fer dels propis serveis municipals. Persones que treballen amb valors com aquest, i permetin que els llegeixi textualment. Els nostres valors principals són la integritat, el compromís, la implicació social, la presència en el territori, la proximitat a la ciutadania i una ferma voluntat de servei. Tots ells són principis irrenunciables que guien la seva actuació. Volem que el nostre cos de policia ofereixi a la ciutadania un servei modern, eficaç i de qualitat, que sigui proactiu i proper a la ciutadania en l'àmbit de la seguretat ciutadana, el trànsit urbà i la seguretat viària, la policia administrativa, la policia assistencial i de relacions amb la comunitat, amb l'objectiu de millorar la convivència, la cohesió social i la qualitat de vida dels perpetuents i les perpetuenques. I tot això també, com sempre, en el moment que vivim, a 2022, a 2021 i a 2020. Aquest és, davant de tot, un pressupost que continua reforçant els serveis de l'Ajuntament de Santa Perpètua i que aposta per la ciutat del futur. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, regidor. Paraules? Senyor Kevin Romero. Senyor Pere García. Senyora Montserrat Villallonga. Senyor Kevin Romero, té la paraula. Gràcies, alcaldessa. En primer lugar, nos gustaría agradecer el trabajo a los técnicos que han trabajado, todos los técnicos de las diferentes áreas que han trabajado en la confección de este presupuesto para el año 2022. Luego también nos gustaría señalar un poco, podemos decir, el deterioro de la manera de presentarnos los presupuestos conforme ha ido pasando el mandato. En el año 2019 se nos presentó, lo he recuperado ahora ahí de los archivos, se nos presentó el presupuesto con un dossier muy chulo en el que se explicaba dentro, pues, con gráficos y demás, en qué iba a consistir el presupuesto de aquel año. La verdad es que es de agradecer que se nos explique detalladamente en qué se van a destinar el dinero de todos. El año pasado, desgraciadamente, fue un presupuesto marcado por la pandemia de la COVID y entendimos, ¿no?, la dificultad del momento, pero aún así se nos presentó por capítulos, se nos presentó por partidas, con el estado de ejecución, con todos los documentos que creemos que son necesarios para trabajar unos presupuestos. Y finalmente este año se nos ha presentado solamente un PDF y hemos tenido que ir pidiendo, que se nos ha facilitado también, pero hemos tenido que ir pidiendo los diferentes documentos que creemos que son necesarios para al final para estudiar los presupuestos de este calibre, ¿no? 37 millones de euros. En cuanto al, se lo comentamos también al concejal, que sería muy interesante que las comisiones previas a los presupuestos, cada presidente de área o cada concejal nos comentase lo más destacado de su parte del presupuesto, en qué se va a destinar el dinero y cómo van a gastar ese dinero. Sería un ejercicio súper interesante de cara a mostrarnos ese trabajo, ¿no? Que entendemos que al final en los presupuestos se basa todo y creemos que no se nos explica lo suficientemente bien desde los diferentes departamentos. En cuanto al presupuesto, pues al final es su presupuesto, ustedes no tienen la necesidad de acordarlos con nosotros, con la oposición, y tampoco realizan ningún esfuerzo en llegar a esos acuerdos. Al final es legítimo y es entendible. Al final es un presupuesto, pues, que alimenta su modelo, que es un modelo que tiene, pues, poco margen, ¿no?, de maniobra. Hablaba antes de las personas súper importantes en este ayuntamiento, porque supone ese capítulo 1, ¿no?, el de personal, supone un 53% del presupuesto, y si contamos a los trabajadores de la SAM, que lo ha comentado el ponente también, es casi un 67% del presupuesto que va a parar a sueldos. Entendemos que este año también va ese 2%, ese incremento merecido a los funcionarios, pero es una parte muy importante del presupuesto que se tiene que pagar porque el trabajo de las personas es necesario. Es cierto que luego el capítulo 2, ¿no?, el de los bienes y servicios, pues es inferior, pero ahí está. No tenemos ninguna duda con este ayuntamiento sobre los servicios que ofrecen a las personas. Estamos orgullosos, como decía el ponente, de los servicios a las personas que el Ayuntamiento de Santa Perpetua ofrece a sus ciudadanos. No tenemos ninguna duda de que el Ayuntamiento hace todo lo que está en sus manos y más para que nadie lo pase mal, y si alguien lo está pasando mal se le ayuda. Y en ese aspecto no tenemos ninguna duda, pero al final todos los presupuestos, como todos los proyectos, tienen sus claros y sus oscuros. Los claros sería esto que le comento, y los oscuros, en este caso, pues sería la cuestión de la parte de los ingresos, porque disculpad que con la mascarilla no entra el aire. Lo que le comentaba, los oscuros en este presupuesto es la parte de los ingresos, porque son, al final, es como hacer un acto de fe, un acto de fe en la recuperación, en una recuperación económica que claramente no va a llegar de la manera que nos estaban diciendo que iba a llegar. Ya son prácticamente todos los organismos que indican que esa recuperación va a ser mucho más lenta. Además, ahora acaba de,
acaba de llegar una nueva variante del virus, una sexta ola que está siendo más importante de lo que nos gustaría a todos, y esa recuperación sin duda va a lastrar la recuperación económica, y al final, si la recuperación económica es más lenta, se verá reflejado en los ingresos de nuestro ayuntamiento. Y luego, por otra parte, el impuesto de plusvalía, que modificaremos ahora más adelante, con una modificación de la ordenanza fiscal, y que ustedes presupuestan en 2 millones de ingreso, que es lo mismo que se presupuestó el año anterior, cuando siempre hemos comprobado que ha sido superior el ingreso en esta partida. Este año concretamente estamos hablando de más de 3 millones de euros. Entonces, nos comentan que los ingresos van a ser un 30% menos con esta adaptación, con el nuevo impuesto de plusvalía, pero el presupuesto al final es el mismo, y nos preocupa, ¿no?, que este presupuesto de ingresos no sea fidedigno, o por lo menos que no lo sea con más precisión. Evidentemente que, como todos los presupuestos, son un documento vivo que se tiene que ir modificando, pero no hasta tales magnitudes. Y es que dentro de esta poca claridad encontramos otras cosas curiosas, como la pretensión de recaudar 500.000 euros en multas de tráfico, cuando en este ejercicio teníamos presupuestado 240.000 y en el último estado de ejecución rozaban los 100.000 euros. Y pensamos, mira, esto será por aquello de que las multas ya no las va a gestionar la Diputación, sino que se van a gestionar, supongo que lo recordarán, que en el pleno de febrero o de marzo se cambió la gestión de las multas. Pero es que hemos leído los informes de aquella gestión de multas y creo que se hablaba de 27.000 euros. Entonces, no nos acaban de cuadrar los números en cuanto a los ingresos. Y, en definitiva, y como todos los años, pues no votaremos a favor del presupuesto de este Gobierno, porque principalmente se basa en dos cosas. Uno, en una recuperación económica que, desgraciadamente, no va a llegar. Y, en segundo lugar, en una subida de impuestos y tasas que nosotros no compartimos. Molt bé, gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Pere García. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. El pressupost municipal que avui portem a votació té uns objectius clars i ben definits. Primer, donar resposta a les necessitats de la ciutadania, que continuen sent moltes i diverses. Des de l'equip de govern tenim clar que no deixem a ningú enrere. Cap persona sense atenció, sense un plat a taula, sense l'accés als serveis que oferim des de l'Ajuntament, sense garantir la convivència de Santa Perpètua. Som l'administració més propera a la ciutadania i ho demostrem dia a dia. Segon, dotem de recursos les accions que s'han establert amb el pla de mandat i el pacte de ciutat sorgit arrel de la pandèmia. Les necessitats han anat canviant en aquests darrers 2 anys i seguim donant resposta com no pot ser d'una altra manera. Volem tornar a gaudir de la Santa Perpètua viva, plena de veritat, vitalitat i alegria que ha estat sempre. Volem tornar a veure els carrers i places plens d'activitats, de convivència, de socialització, perquè la vida de Santa Perpètua repercuteix en la seva ciutadania. Tot i això, no podem oblidar que la pandèmia no ha acabat i hem de seguir sent prudents. Les dades que veiem cada dia ens ho demostren. Però em refereixo a que aquest pressupost incorpora les activitats que es defineixen com a ciutat i que ens permeten tornar a fer ús de l'espai públic amb cura. En principi, i a més que la situació sanitària ho modifiqui, recuperarem la cabalgada de Reis, les festes majors, les fires, les activitats d'entitats. En definitiva, recuperarem la vida pública amb una normalitat una mica canviada, però que ens permet retornar a l'alegria. Tot això s'incorpora en aquest pressupost, que també recull nous reptes com és la futura gratuïtat de l'educació dels infants de segon de 2 anys a les escoles bressol municipals, les accions del Pla Local de Salut, del Pla Local d'Igualtat, del Pla Local de Joventut o de tants altres que pretenen millorar el dia a dia de tots els veïns i veïnes de Santa Perpètua. No deixar ningú sol, no deixar ningú enrere. Aquest pressupost garanteix equipaments i serveis oberts, programació d'activitats i esdeveniments, atenció a les persones, especialment les més vulnerables, i una aposta ferma en els serveis d'atenció a la gent gran.
convenis i subvencions amb entitats amb l'objectiu de recuperar totes les activitats que es puguin tornar a fer als nostres carrers i equipaments. Apostem pels serveis socioculturals i esportius, incrementant els serveis d'esport i mantenint tot l'àmbit sociocultural. El Vapor, el futur Museu del Treball i l'Indústria Viva serà una realitat ben aviat i es convertirà en un complex cultural referent al territori i, per què no, un impuls de promoció de la nostra ciutat. També veiem perquè la salut segueixi sent un pilar bàsic, com s'ha demostrat en aquests darrers anys. I volem mantenir la convivència tant a l'espai públic com entre les persones, perquè s'ha demostrat que una bona convivència fa una societat més justa, més humana i més igualitària. Tot això no es fa tan sol amb diners, sinó amb la professionalitat dels homes i dones que formen part de la plantilla municipal, que també aprovem avui. Des de les persones que estan directament a l'atenció al públic, a qui ens protegeix, a qui manté l'espai públic, a qui ens cuida el cos i la ment, a qui ens assessora. En definitiva, totes les persones que són servidores i servidors públics i que fan funcionar aquesta institució i aquesta ciutat. En definitiva, volem que Santa Perpètua de Mogoda torni a ser la ciutat viva que sempre ha sigut. I aquest pressupost que avui portem a aprovació és una gran passa en la direcció correcta. Moltes gràcies, regidor. I té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga. Endavant, regidora. Bon vespre a totes i a tots, les persones que estan a la sala i les persones que ens escolten pels mitjans de comunicació de Santa Perpètua. Repassant les intervencions passades, abans d'escriure el que parlaríem, hem pogut constatar que no ha canviat res. Cap de les demandes fetes any rere any, demandes com el pressupost explicat pels propis regidors o pels caps d'unitat o la direcció de les unitats, no ha sigut realitzada. Per exemple, nosaltres fa anys i anys que ho demanem. Un any després podem fer exactament el mateix discurs. Novament, el regidor d'Hisenda ens presenta uns pressupostos tancats, sense detalls de les partides, amb un format poc pràctic per poder treballar, amb els terminis per revisar-los amb unes dades, al nostre entendre, massa breus. I quan demanem un seguit de dubtes i aclariments, ens trobem amb unes respostes detallades, gens aclaridores i, m'atreveixo a dir, amb desgana. Una vegada més, ens demostren les poques ganes de ser clars i amb aquesta opacitat trobem a faltar la manca de voluntat de negociació i de consens. Per fer uns pressupostos participats calen reunions prèvies amb els grups de l'oposició. Cal escoltar les noves propostes i valorar-les conjuntament. Cal estar oberts a diferents punts de vista, sobretot cal la voluntat de conciliació que vostès no desitgen. Nosaltres els demanem que es fixin en altres contextos en els quals els que governen sí que treballen els pressupostos amb l'oposició amb la voluntat de trobar l'acord. Ho hem vist recentment el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat i també ho hem vist amb els nostres veïns de municipis d'aquí l'entorn. Vostès van treballar perquè tots els partits ens assuméssim el pacte de ciutat i ara no han fet el mateix amb el pressupost que ens ha de servir per dur a terme les polítiques pactades. Potser és que el pacte de ciutat només ens volien per la foto? En el passat, hem valorat els seus pressupostos com a continuistes i la resposta de la senyora alcaldessa va ser que les coses que funcionen no cal canviar-les. Però veiem amb preocupació que sí que estan canviant el fet que les contractacions a les empreses externes estan creixent. I tot plegat per dur a terme tasques que sempre han fet treballadors propis. És un costum creixent en aquest mandat i ens preocupa de veritat.
No hem d'oblidar que aquestes externalitzacions moltes vegades van lligades a la precarització dels llocs de treball i a la llarga amb un deteriorament del servei. Per acabar, vull evidenciar que el nostre vot en contra és un vot contrari a tot l'equip de govern, representant pel regidor d'Hisenda, que no ha tingut cap voluntat d'obtenir el nostre vot afirmatiu i no ens necessiten per aprovar aquest pressupost. De fet, no ens necessiten per aprovar res del que va ple i ho demostren massa sovint amb les seves accions. Gràcies. Té la paraula el ponent. Endavant. Moltes gràcies per les seves intervencions. Gràcies a tots. Les que són crítiques també van molt bé perquè ajuden a esperonar-se. No? Però de vegades algunes crítiques ja caen en saco roto. És sempre el mismo molinete. Todo el día el mismo ventilador. Incluso cuando te preguntan, te envían correos electrónicos, contestas y te dicen si contestas correctamente ya no hará falta que nos veamos. Hombre, a mí me gusta más que nos veamos. Pero si no había ningún interés en que nos viésemos, no pasa nada. También lo puedo entender. A lo mejor tampoco había tiempo. Vamos a dejarlo ahí. En cuanto al tema de alguna intervención que del principi, home, la manera de fer els ingressos d'aquest Ajuntament no és una manera exagerada. No és una manera exagerada. Miri, això és una memòria que em va arribar ahir en una reunió que fem mensualment. Nosaltres mensualment fem una reunió de seguiment amb l'organisme autònom, amb l'organisme de recaptació i gestió tributària de la Diputació. Fem una reunió de seguiment per veure l'evolució dels serveis de gestió tributària i de recaptació a través de la Diputació, igual que fem amb altres col·laboradors, siguin empreses o siguin institucions. Aquesta informació que fa, això és de la Diputació de Barcelona, no és una cosa meva, no la tenia abans, tampoc li podia haver facilitat abans, però parla de les plusvàlues, que és el tema del que hem parlat, com si fos el gran dubte. A 2021, a data 5 de desembre, l'Ajuntament de Santa Perpètua ha liquidat en plusvàlues liquidacions 883, número de liquidacions 883, a 5 de desembre, després de la famosa sentència del Tribunal Constitucional, 3.081.000 euros. Els centres d'estudis i els tresorers, interventors, secretaris amb els que hem pogut parlar i diferents fons, inclús el Ministeri, estableixen que la pèrdua de recaptació estarà vora el 30%. Potser sigui un 35%, potser sigui un 27%, però vora el 30%. Nosaltres, sobre la base d'aquests ingressos, hem dit siguem cautelosos i establim un 30% d'aquests ingressos. Dels que tenim a finals de l'exercici. Però també, efectivament, hi ha altres magnituds que formen part de la manera de fer els ingressos. L'Ajuntament té eines per millorar la qualitat dels ingressos que no són exclusivament la via de l'increment dels tributs a través de l'IPC, que en el cas d'aquesta aplicació a Santa Perpètua no s'assembla a el que serà l'IPC al final de l'exercici. Però és la decisió que nosaltres com a corporació vam prendre i és la que respectem. Hi ha altres maneres d'obtenció dels ingressos dins del que estableix la legislació vigent i en aquest sentit les aplicarem també a 2022 com ho hem fet a 2021. A mi em preocupa la crítica, però no per la persona. Ens podem entendre o no ens podem entendre. No he sentit ni un segon de crítica al contingut dels pressupostos. Critiquen a la manera de fer d'aquest regidor, però no al contingut dels pressupostos.
I això és el que em deixa sobtat. No critiquen si el pressupost és bo o és dolent, si defensarà els interessos de la ciutadania de Santa Perpètua, dels comerciants i de les empreses que tenim instal·lades al municipi, o si no ho farà. Si treballarem contra el canvi climàtic cada vegada amb més força o no ho farem. Si defensarem la cultura o no ho farem. Si defensarem els serveis socials o no ho farem. Això és l'important. Si estem compromesos amb la transformació a través d'un nou pla de mobilitat o no ho farem. No, no. Fotos les mínimes, sisplau. No és fent fotos, treballem, treballem i treballem. Què és el que fem amb el dia a dia? Les regidores i els regidors d'aquest Ajuntament, que són les persones delegades per l'alcaldia per implementar les polítiques, fan una explicació del pressupost cada dia amb la seva acció, cada dia, a cada comissió informativa. Vostès tenen una explicació a cada comissió informativa. A mi el que crec que hem d'anar és si el pressupost serà bo per Santa Perpètua o serà dolent. No si ens hem entès o no ens hem entès amb el regidor d'Hisenda. Jo crec que vostès, persones que no estan al govern, regidores i regidors que no estan al govern, són persones molt qualificades. Jo les tinc per altament qualificades i saben interpretar correctament un Excel de pressupost, despeses, ingressos, un PDF o qualsevol altra cosa. Les tinc per persones altament qualificades i no crec que tinguin cap problema en entendre l'expressió xifrada del pressupost del 2022 com ho han fet igualment amb el pressupost dels anys anteriors. I aquí és on està realment. Aquest pressupost és bo per Santa Perpètua o no és bo? I és el que m'agradaria que ens diguessin, si és bo o no és bo. No si s'han entès millor o pitjor amb el regidor, però si jo haig de carregar amb aquesta culpa de que no s'han entès, perfecte, no hi ha problema, carregarem, és el que em toca. Però han de dir-nos, sisplau, quan voten en contra s'estan dient que la manera que tenim de prestar serveis no és bona, que la manera que tenim de fer a l'Ajuntament de Santa Perpètua no és bona, que la manera de treballar a l'Ajuntament no és bona. No és només si el regidor els ha passat una informació o una altra en un altre moment, o si no els ha contestat el correu com vostès volien que els hi contestés. Perquè, clar, tampoc és qüestió de treure el correu. No seria lícit ni elegant que jo traiés el correu electrònic. No seria el correcte. Moltes gràcies. Alguna qüestió? Té la paraula la senyora Montserrat Viñallonga. El grup republicà volem deixar clar que nosaltres no estem en contra, o sigui, evidentment votem en contra aquest pressupost, votem en contra del seu pressupost, del pressupost que ens ha presentat el regidor del grup de Santa Perpètua en Comú. Votem en contra del pressupost del que ens presenta aquest equip de govern. Nosaltres no estem en contra de la manera de treballar, no estem en contra de la manera de treballar de cada treballador que treballa a qualsevol àrea de Santa Perpètua. Estem convençuts que aquelles persones cada dia fan la feina el més bé que poden. Nosaltres no hem dit això, però estem totalment en contra de la manera de fer política, de la manera de fer política que tenen vostès. I és una evidència quan diem i expliquem, i quan una vegada i una altra expliquem com ens agradaria treballar uns pressupostos i no és mai escoltada, és el tercer any de legislatura amb aquest regidor. I el company Kevin ho ha dit, cada vegada anem a pitjor, no a millor. No he volgut fer servir una paraula que sí que els molesta molt, però ara els hi diré. Són uns pressupostos que ens els presenten amb opacitat i l'opacitat és poca transparència. Quan vostès, una vegada i una altra, es neguen a reunir-se per
per consensuar projectes que es poden fer a l'any 2022, això és ser opac. I per això hem decidit fer una intervenció criticant la manera de fer els pressupostos. No els pressupostos en si, que en moltes de les partides, fins i tot, podríem estar d'acord. Moltes de les partides les podríem votar afirmativament, però no en el fet, no en la totalitat, no en un document tancat. No estem d'acord amb aquesta manera de fer política. I mentre aquesta manera de fer política sigui la seva, nosaltres votarem en contra. Molt bé, doncs endavant, abans de tancar el punt. Molt bé, ja que aquí todos nos sinceramos, sincerémonos todos. Viernes 10 de diciembre, leamos. Després de revisar els documents que ens vas fer arribar amb la proposta de pressupostos del 2022, necessitaríem alguns aclariments que passo a detallar-te i documents que necessitem per una bona valoració. Jo contesto a totes amb el que sé, sense cap desgana. Algunes contestacions tenen tres línies, estem parlant de lletra molt petita. És això, és aquest. Vostès em diuen, finalment, creiem que si ens contestes aquests aclariments per escrit no necessitarem fer cap reunió presencial, gràcies avançades. Però jo no vaig rebre cap possibilitat de reunió posterior. No es van oferir a la reunió. Jo, amb molt de gust, hagués tingut la reunió posterior, sense cap problema. Vull dir... disculpe, igual que he tingut reunió posterior, reunió amb altres grups municipals. Són l'únic grup municipal que no han tingut interès en reunir-se amb aquest regidor. Són dues voltes, regidora. Demano que són dues voltes, que demano que sigui escueta. Super escueta. Vull aclarir que no demanem una reunió al seu despatx, aquest despatx amb les portes obertes, perquè fa masses vegades que venim al seu despatx i sortim amb les mans buides d'informació. Per això no ens cal tornar-nos a veure. Molt bé, donem el punt per acabat. Sí? Abans de passar la votació, sí que jo també vull intervenir. És un dels plens més importants de la legislatura, on s'aproven els pressupostos i, evidentment, queda clar quines són les polítiques que es duran a terme l'any següent. Per tant, abans de tancar el debat dels pressupostos i després d'haver escoltat les diferents opinions dels grups polítics i les explicacions del ponent, vull fer algunes consideracions al respecte. Com per a qualsevol altra administració, la discussió i aprovació del pressupost anual és, sense cap mena de dubte, una de les decisions més importants i determinants de l'acció política de l'Ajuntament. Ens trobem encara afectats per la crisi sanitària, econòmica i social provocada per la pandèmia de la Covid-19 a escala global. Les dades de la sisena onada són molt preocupants arreu i també a Santa Perpètua. Segurament demà entraran en vigor les noves restriccions per frenar l'expansió d'aquesta sisena onada. Ens hi va la salut i hem de preservar el nostre sistema de salut pública avui encara amb una atenció primària desbordada i tensionada i uns professionals esgotats. És evident que s'han de redoblar els esforços perquè la vacuna arribi a tot el planeta sense excepcions. És per solidaritat, però també per autoprotecció. Si no ho fem així, no pararan d'aparèixer variants del virus que acabaran condicionant les nostres vides i incrementant el nombre de dosis perquè la vacuna sigui el més efectiva possible. És per això que crec que hem d'insistir en un missatge de continuar sent molt prudents i fer el seguiment acurat de les mesures sanitàries de seguretat i el respecte a les noves restriccions que es puguin implementar a tota la ciutadania, especialment davant d'aquestes festes que tenim tan a prop. Ens trobem també en l'inici de la recuperació, com reflecteixen els indicadors econòmics de creació d'ocupació, d'increment de cotitzants a la Seguretat Social, de recaptació fiscal, etc.
En aquesta situació és essencial que s'aprovin els pressupostos de la Generalitat de Catalunya i d'Espanya. Són pressupostos expansius per fer front a la crisi i acompanyar una recuperació justa que arribi a tothom i posar les bases per les grans transformacions econòmiques, socials i ambientals a les que hem de fer front com a societat. Tots aquests pressupostos estan influenciats també de forma positiva per l'arribada dels fons europeus. En tots els nivells de l'administració hem de ser capaços d'oferir certeses de futur i esperança a la ciutadania. La proposta del pressupost municipal expressa, com ha explicat el ponent, la voluntat política i els objectius, les línies d'actuació i prioritat que vol desenvolupar aquest equip de govern per l'any 2022. A hores d'ara, les finances municipals encara tenen dues incògnites importants. Per una banda, quin serà finalment l'efecte de la reforma de l'impost de la plusvàlua sobre els ingressos municipals? I, per altra banda, com ens afectarà l'increment de l'IPC avui situat al 5,6% al novembre i que impactarà sobre les despeses de l'Ajuntament, al igual que ho farà en qualsevol economia familiar. Increment del preu de l'energia, els consums i serveis, els preus de les matèries primeres, etc. Fer front a la crisi de la Covid-19 sense deixar ningú enrere, sumar sinergies per la recuperació econòmica, social i ambiental en la que ens trobem i seguir construint la Santa Perpètua del futur. Aquests són els principals objectius del pressupost municipal per l'any 2022. Un pressupost dotat, com ha dit el ponent, a prop de 37 milions d'euros que es venen a sumar als més de 9 milions del pla d'inversions. La nostra prioritat principal, però, és mantenir les polítiques d'escut social per atendre la ciutadania. Aquest pressupost ordinari compta amb diversos aliats. L'execució del Pla Plurianual d'Inversions, incloses les propostes aprovades dins del Pacte de Ciutat, els pressupostos de la Generalitat i d'Espanya i els fons europeus que ens puguin arribar. La proposta del pressupost respon a les línies mestres del pla de mandat del govern local, que és el nostre compromís amb la ciutadania. És un pressupost que consolida l'aposta per la cohesió social de Santa Perpètua i la prestació dels serveis públics de qualitat, ja sigui en educació, cultura, en les polítiques d'acció social, les esportives, per exemple. Fa unes setmanes aprovàvem les ordenances fiscals del 2022 per assegurar el nivell d'ingressos municipals pel proper any. I ho fèiem amb un increment molt, molt moderat, del 3,1 de mitjana, a excepció de la taxa de residus. Recordem, però, que la inflació ja se situa al novembre al 5,6%. Aquests ingressos són imprescindibles per fer front a la despesa en tots els àmbits. És evident que sense ingressos suficients no es poden mantenir les polítiques d'escut social que presentem a Santa Perpètua des de ja fa molts anys i que el 2020 i 2021 hem incrementat a través del pla de xoc. En tot cas, algunes de les prioritats més destacades del pressupost serien la lluita contra les desigualtats en tots els sentits, la lluita per la igualtat entre les persones posant l'èmfasi en l'erradicació de les violències masclistes i la lluita contra la bretxa digital, pensant especialment en el col·lectiu de la nostra gent gran. La millora de les capacitats professionals de la ciutadania i la promoció de la creació d'ocupació i riquesa per a tothom, impulsant l'estratègia del vehicle elèctric, la logística i la indústria 4.0, així com la modernització del nostre teixit productiu i el comerç de proximitat. També, com també ha apuntat el ponent, la lluita contra el canvi climàtic i la promoció de mesures per donar resposta a l'emergència climàtica amb la que vivim en el camp de l'energia, de la qualitat de l'aire i de la gestió responsable i sostenible dels residus municipals. Avançar també en l'accessibilitat del municipi ampliant les àrees de plataforma única per donar prioritat al vianant i la redacció d'un nou pla de mobilitat que impulsi la sostenibilitat.
Seguir modernitzant l'Ajuntament des de tots els punts de vista per fer-lo més eficient, eficaç, transparent al servei de la ciutadania, que és la nostra màxima prioritat. És evident que aquest pressupost requerirà, com sempre hem fet, d'una bona gestió econòmica dels comptes municipals, presidida per la seriositat, el rigor i la prudència a l'hora de plantejar-los. Aquest és un pressupost que dona estabilitat i suficiència econòmica en una situació molt complicada per poder seguir prestant uns serveis públics de qualitat als nostres ciutadans i ciutadanes en tots els àmbits de l'actuació municipal. La veritat és que agraeixo a les persones, als ponents, que han reconegut que els serveis són de qualitat al nostre municipi. Aquí, coincidència total, però sí que deixi'm que faci algun apunt respecte a alguns comentaris dels que s'han fet. Mètode de presentar els pressupostos. Home, ens deixaran que, com a mínim, ja que som el govern que governa Santa Perpètua, puguem triar el mètode amb el que presentem els pressupostos. Ho ha comentat el ponent, però jo també ho havia apuntat, perquè penso que tots els projectes que es duguin a terme a la nostra ciutat no s'han d'explicar a la comissió informativa que es presenten o que s'expliquen els pressupostos. Tots els projectes que es duen a terme a la nostra ciutat s'expliquen comissió informativa, darrere comissió informativa, i tantes reunions a part d'aquestes que calguin per tal de aclarir dubtes, aportar informació i transmetre tota la informació que vostès necessitin. Opacitat i transparència. A veure, ja ho he dit moltes vegades, no perquè es repeteixi moltes vegades una cosa es fa creïble, i per tant en aquesta ocasió no dic més. Ha dit, no havia dit opacitat, però ara ja ho diré. No, ja ho havia dit amb la seva primera intervenció, perquè és la dinàmica que darrerament ens tenen acostumats. I li repeteixo, no per repetir-ho moltes vegades es fa creïble. Per tant, el dia a dia dona, treu i posa cadascú bon i dona raons a les persones que treballen, que ho demostren i que tiren endavant projectes. Voluntat de conciliació, voluntat de trobar acord, evidentment. S'ha trobat acord als pressupostos de la Generalitat de Catalunya i s'ha trobat acord als pressupostos de l'Estat, és cert. Però perquè dos es posin d'acord, han de tenir la voluntat de posar-se d'acord tant una banda com l'altra. Per tant, a mi em dóna la sensació, vostès tenen la sensació que és aquest govern, i en especial vostès ho han focalitzat amb el regidor, un o altre ha de pagar el pato, com es diu així quotidianament, i en aquest cas li ha tocat amb el regidor, que és el que té la responsabilitat d'elaborar els pressupostos, recollint les propostes i les polítiques que fem tots els regidors i regidores de l'equip de govern, on també vostès, com a grups de l'oposició d'aquest consistori, poden i tenen l'oportunitat de fer tots aquells plantejaments i propostes que considerin oportuns i que sempre seran vinguts. I mirin, fotos, les necessàries i les que facin falta, però no vivim de fotos. Si realment vam plantejar un pacte de ciutat, és perquè almenys el govern ens ho creiem. Vostès no ho sé, però el govern ens ho creiem. Perquè si no, com vostè molt bé ha dit, no teníem cap necessitat. Teníem la majoria suficient, fruit de la voluntat de la ciutadania a les urnes, com per tirar endavant el nostre full de ruta i el nostre programa de govern, que som nosaltres els que hem de donar compte a la ciutadania, fruit dels compromisos que hem assumit amb els perpetuencs i perpetuenques. Per tant, si vam proposar de fer el pacte de ciutat, és perquè realment ens ho creiem. I perquè volíem, tenim la voluntat, teníem i continuem tenint la voluntat, fins que vostès no diguin el contrari, de que aquest consistori pugui participar en projectes que afecten a la ciutat i puguin dir la seva i puguem fer aquest treball conjunt. Però repeteixo, perquè això sigui possible, són dos parts i les dues han de voler. Aquest govern ho vol. Per altra banda, els pressupostos continuistes, li vaig dir, li torno a dir avui i ho diré tantes vegades com faci falta. Em sembla que l'any passat ja els hi vaig dir. Aquelles dites de la gent gran que són molt sàvies, que és allò que funciona no ho toquis.
Doncs és això, som continuistes. Continuistes, sempre millorables, però continuistes perquè estem convençuts que les polítiques que proposem pel nostre municipi donen qualitat de vida a la ciutadania perpetuenca i, repeteixo, sempre millorables amb les aportacions d'aquelles persones que les vulguin fer, però estem convençuts que són uns bons pressupostos en uns moments molt complicats a l'hora de gestionar-ho. I mirin, al final, el regidor també ja els hi ha respost. Aquí venim a parlar de polítiques, venim a parlar de projectes, venim a parlar de qualitat de vida, venim a parlar dels serveis que oferim a la ciutadania, que n'estic convençuda que les persones que ens estan escoltant per diferents mitjans de transparència, perquè volem que el màxim de ciutadania se n'assabenti què passa al seu consistori i, per tant, hem articulat tots els mitjans perquè això pugui ser així, doncs totes aquestes persones que ens estan escoltant, m'imagino que els interessa molt poquet de si ens caiem més o menys simpàtics els uns amb els altres. Les perpetuenques i perpetuencs que ens estan escoltant volen saber què farà aquest govern pel seu municipi. Volen saber si tindran escut social, si tindran acompanyament amb totes aquelles qüestions i totes aquelles dificultats que en aquests moments puguin viure, si hi hauran nous serveis, si mantindrem els serveis que estan funcionant i donarem continuïtat per l'any vinent. Això és el que li interessa a la ciutadania perpetuenca. Si ens caiem més o menys simpàtics o si quan sortim d'aquí anem a fer un cafè junts o no, m'imagino que això els interessa ben poc. Per tant, sento discrepar, els hi volia demanar el vot, evidentment ja no ho faig perquè veig que no serà així. Aquest equip de govern aprovem els pressupostos convençuts que són els possibles i els millors pels perpetuencs i perpetuenques, que no han estat fàcils i no seran fàcils la seva gestió, que concretament amb tot el tema d'obres i d'inversions portem un any i mig d'endarreriment i, per tant, s'està fent feina de manera molt intensa i aquí vull posar en valor, al igual que han fet el ponent i altres persones, tot el treball de tot el personal d'aquesta casa, perquè s'està treballant molt i molt bé i, per tant, només els hi puc dir amb tota la humilitat del món que aquest equip de govern ha fet els pressupostos millors que considerem per totes les persones que vivim a Santa Perpètua. Per tant, sense més, passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots en contra dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Molt bé, doncs passem al següent punt, que és l'aprovació de la relació de llocs de treball per l'exercici 2022. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. És una proposta que, com ja saben, va lligada al punt anterior, l'aprovació del pressupost i la plantilla. La relació de llocs de treball és l'expressió ordenada del conjunt dels llocs de treball que pertanyen a l'entitat local, incloent-hi la totalitat dels llocs existents a l'organització i el personal funcionari i el personal eventual i laboral. I aquesta proposta té una aprovació inicial, una publicació de 30 dies de l'acord i després la publicació íntegra de la plantilla i de la relació de llocs de treball, la plantilla que s'aprova junt amb el pressupost i la relació de llocs de treball tant al Butlletí Oficial de la província com al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Paraules? Endavant. Té la paraula el senyor Jordi Humbert. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Bé, seré breu. El nostre vot també serà en contra en aquest punt, en sintonia en el punt anterior. Sí que voldríem fer alguna apreciació i és, veiem que en aquesta relació de llocs de treball es creen noves places de tècnics de nivells superiors i mitjos, però ens preocupa que s'extingeixen places de nivells C, de nivells més inferiors, i aquesta extinció de places no ens acaba de convèncer, no l'acabem d'entendre, i més quan, com ha dit la nostra ponent, veiem aquests darrers anys o en aquest mandat moviments cap a externalització de feines, de manteniments i altres serveis. Per tant, això no ens acaba de convèncer. Per altra banda, som coneixedors que les seccions sindicals amb representació a l'Ajuntament tampoc han estat d'acord amb la RLT,
Sabater. Per tant, tot ens apunta que tampoc no hi ha hagut un consens, no hi ha hagut una negociació. Potser vostès ens poden explicar més bé per què aquestes extincions al costat d'aquestes creacions, però per part nostra no ho veiem clar. Gràcies. Té la paraula el ponent. Sí, moltes gràcies. És a dir, la proposta sí que s'ha negociat. L'altra cosa és que després en les negociacions no hi hagi el consens, però sí que s'ha negociat. I com fem sempre amb la mesa de negociació, de vegades hi ha consens i de vegades no hi ha consens. Les noves places que es creen, i hi ha la voluntat de l'organització de donar més contingut tècnic en nivell superior a alguns serveis municipals que ho necessiten, i les amortitzacions algunes ja estaven previstes des de feia molts anys, però també bàsicament també hem d'entendre que hem fet promocions internes en alguns casos han fet promocions internes i les que queden vacants no és qüestió de si promociones de grupo C2, que és auxiliar administrativo, per dir-ho, a grupo C1, que és administrativo, i queden vacantes les promociones, les d'auxiliar administrativo que es promocionen internamente, lo normal és que facis l'amortització de les anteriors, no? I en el cas de altres places que també es declaren a extingir, és que era una previsió des de feia temps i és el que donem compliment a aquesta previsió. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i els vots en contra del grup municipal republicà i del grup municipal de Ciutadans. Passem al següent punt, que és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 14/2021. Té la paraula el ponent. Si em permet l'alcaldessa, faré una explicació conjunta del punt 3 i el punt 4, encara que la votació ha de ser per separat. Són dos reconeixements, la 14, extrajudicials de crèdit, la 14 i la 15. La 14 és una factura de l'any 2019 que s'incorpora al pressupost del 2021 per import de 94,99 euros, i la 15 fa referència a diferents factures emeses entre l'any 2017 i el 2020, encara que han entrat al registre de l'Ajuntament l'any 2021, i que són factures de comunitat de propietaris davant de Sabadell, perquè a 2021 també hem sabut exactament qui era el propietari d'un dels pis que tenim cedits, d'un dels habitatges, disculpin, que tenim cedits d'una entitat financera a l'Ajuntament de Santa Perpètua, i el que fem és fem aquest reconeixement, aquesta incorporació al pressupost d'aquestes despeses de comunitat que abonem a l'entitat financera Banc de Sabadell. 10.379,90 és la modificació, és el reconeixement extrajudicial de crèdit número 15. Moltes gràcies. Alguna paraula? No? Doncs votem els punts per separat, com ha dit el ponent. El 2.3, l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 14/2021. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals republicà i de Ciutadans. Passem al punt 2.4, que és l'aprovació de l'expedient de reconeixement extrajudicial de crèdit número 15/2021. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals republicà i de Ciutadans. Molt bé, passem al següent, que és canvi de font financer i declaració de crèdits no disponibles al programa d'inversions municipals. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, alcaldessa. Com vaig explicar ja a la comissió informativa, el que estem fent és, en aquest cas, declarem la no disponibilitat, el no poder fer servir els crèdits relatius a dues subvencions. Una és la subvenció que vam rebre del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya pel que fa
a la intervenció que farà l'Ajuntament a Santiga, el monument de Santiga. És una subvenció de 154.107 euros i el que fem és declarar la no disponibilitat perquè això només es fa servir per això i no va enlloc més. També, per altra banda, 20.000 euros d'un resto d'una subvenció que tenien d'enllumenat, millores d'enllumenat, de fibra òptica i clavegram a polígons del municipi, en aquest cas el polígon de Can Bernada Sobirà. I això és el que fem, fem un ajust de pressupost de final de l'exercici. Declarem la no disponibilitat, que es pugui mantenir aquests imports per fer-los servir a les inversions futures i el que també estem fent en aquest cas és modificar el pla financer de les inversions per vincular-ho a això i, per altra banda, destinarem a amortitzar crèdits l'import de 11.650,37 perquè aquesta quantitat ve d'unes inversions que es deien inversions financerament sostenibles que estaven realitzades, com vostès recordaran, amb el remanent de tresoreria de l'any 2018. Són ajustos de pressupost que han d'anar al plenari per garantir el correcte ús dels fons futurs i presents. Alguna qüestió? Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels regidors del grup municipal republicà i de Ciutadans. Passem al següent punt, que és el 2.6, que és la modificació parcial de l'ordenança fiscal número 2.4, reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana derivada de la jurisprudència del Tribunal Constitucional i l'aprovació del Reial Decret de 8 de novembre. Endavant. Gràcies, alcaldessa. Com vostès saben, el Tribunal Constitucional va declarar que no s'ajustava a la Constitució espanyola els articles de la Llei d'Hisendes Locals que fan referència, concretament, a l'article 107 de la Llei d'Hisendes Locals pel que fa a la manera com s'ha de calcular, com s'ha d'establir la base imposable de l'impost de plusvàlues. Fruit d'això, el Ministeri d'Hisenda va aprovar un reial decret llei ajustant a dret i a la Constitució, en aquest cas, i modificant la llei d'hisendes locals, com s'ha de liquidar l'impost de plusvàlua municipal, l'impost d'increment dels terrenys de naturalesa urbana. El que hem fet nosaltres és esperar-nos a que qui ens fa la recaptació i la gestió del tribut, que és la Diputació de Barcelona, a través de l'organisme de gestió tributària, en tingués un model d'adequació de l'ordenança, que és l'habilitació que la llei permetia, i el que fem és, en aquest cas, és adequar l'ordenança fiscal, modificar parcialment l'ordenança fiscal que regula el tribut, en el que fa referència a aquesta situació nova de l'article 107 i com s'ha de calcular l'impost, adequar-lo a llei i modificar l'ordenança perquè regeixi l'any 2022. Paraules? Endavant. Té la paraula el senyor Kevin Romero. Sí, simplemente para justificar nuestro sentido de voto, que será afirmativo, porque lo vemos desde un punto de vista de adaptación normativa y como ayuntamiento tenemos la obligación de hacerlo y de cambiarlo, pero creo que es bien sabido por todos y también por la ciudadanía que nosotros somos contrarios a este impuesto y a la manera en la que se aplicaba, porque era anticonstitucional y a la que se va a aplicar ahora. Pero como digo, como desde el punto de vista de adaptación normativo, pues debemos hacerlo y por eso votaremos a favor. Molt bé, doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem al següent, al punt 2.7, que és la modificació parcial de l'ordenança número 1.1 de General de Gestió, Inspecció i Recaptació dels Ingressos de Dret Públic Municipal i de l'ordenança fiscal número 3.13, reguladora de la taxa per l'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores de serveis de subministrament d'interès general. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa.
El que estem parlant en quant a l'ordenança fiscal, l'ordenança fiscal general, la primera de les que ha parlat és millorar el que fa referència als fraccionaments i ajornaments en quant a la possibilitat d'obtenir fraccionaments per imports de deute superior amb una laxitud de les garanties que, sense garanties, o amb una laxitud de les garanties que sol·liciten en aquest cas els deutors tributaris, i en el que fa referència a l'ordenança reguladora de la taxa d'aprofitament especial d'alumini públic, que és, això és el 1,5 que paguen les companyies subministradores de llum i gas, el 1,5 de la seva facturació dins del municipi de Santa Perpètua, de les companyies de llum i gas. El que fem és fer una ampliació de la documentació que recabarem de les diferents companyies, però en tot cas, quan fem també processos d'actualització de base fiscal, tenir més possibilitats d'obtenir informació de qualitat. Paraules? Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, del Partit dels Socialistes de Catalunya i de Ciutadans, i l'abstenció del grup municipal República. Passem al punt 2.8, que és l'aprovació del Pla Estratègic de Subvencions 2022-2024. Té la paraula el ponent. Gràcies. Cada dos anys aprovem el Pla Estratègic de Subvencions, com vostè ja saben. El que estem dient és el que estem relacionant el conjunt de subvencions que, en aquest cas, el que tenim previst en el pressupost del 2023, i farem el mateix amb el pressupost del 2024. Ja saben que les subvencions que atorga l'Ajuntament, com qualsevol altra administració, són públiques, s'han de publicar a la base nacional de subvencions vigent al Ministeri d'Hisenda, i en tot cas el que nosaltres, com qualsevol altra administració, establim un pla estratègic on regulem, reglamentem quina és la manera d'atorgar aquestes subvencions. Moltes gràcies. Paraules? Passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, del Partit dels Socialistes de Catalunya i del grup municipal republicà, i l'abstenció del grup municipal de Ciutadans. Passem al punt 2.9, que és la modificació de l'horari laboral dels treballadors i treballadores de les brigades municipals, vies i obres i jardineria. Endavant, té la paraula el ponent. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. En aquest cas, sí, amb acord de la mesa de negociació. Vol dir que algunes meses de negociació també tenim acord. Jo crec que a moltes meses de negociació tenim acord. Per altra banda, els diré que nosaltres fem una reunió ordinària de mesa de negociació mensualment. I en aquest cas que estem treballant el punt complex de la valoració dels llocs de treball, també fem les extraordinàries de valoració de llocs de treball. O sigui, una mensual ordinària per tractar els temes que tenim molts temes, per això fem una mensual de reunió de mesa de negociació, i extraordinàriament encabim els temes puntuals, com en aquest cas la valoració. I aquest tema que els expliquem en aquest cas és que fem una modificació del conveni i de l'acord de condicions de lloc de treball del regulador laborals i funcionaris als serveis municipals de brigades, que és com col·loquialment ho diem, en interès de que l'horari s'ajusti a l'horari solar, tant al període de primavera-estiu com de tardor-hivern. No? I en aquest sentit és que l'horari quedarà fixat de dilluns a divendres de 7:30 a 14:30 durant els mesos d'octubre a març, inclosos els dos, i de les 7 a les 14 a la resta dels anys també amb el seu interès solar. Molt bé, alguna qüestió? Passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions?
queda aprovat per unanimitat. I el darrer punt l'hem incorporat a última hora, que per això hem fet una junta de portaveus extraordinària per tal de poder-lo explicar. Per tant, com que és, no va passar per la comissió informativa, el primer que hem de fer és votar l'urgència. Votem l'urgència, vots en contra, abstencions. Molt bé, doncs podem passar al punt, secretari. El punt és la modificació de crèdit número 3/2021 del pressupost del 2021 del Consorci Urbanístic de Can Filuà. Té la paraula el ponent. Moltes gràcies, alcaldessa. Estem parlant d'una modificació de crèdit per encabir quatre conceptes. En aquest cas, despeses bancàries, despeses per la contractació de l'auditoria que fa l'auditoria de la comptabilitat i els comptes del Consorci de Can Filuà, despeses d'assessorament jurídic i despeses per atendre de l'agència tributària. Alguna qüestió? Doncs passem al punt de votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, del Partit dels Socialistes de Catalunya i l'abstenció dels grups municipals Republicà i de Ciutadans. Molt bé, doncs esgotats els punts de l'ordre del dia del ple, només em resta que desitjar-vos... Ai, perdoneu, volia acabar abans d'hora. No hi ha proposicions, no hi ha assumptes sobrevinguts, però tenen tota la raó que hi ha precs i preguntes. Precs i preguntes. La senyora Elena Martínez i el senyor Albert Bonàs. Endavant, regidora, tens la paraula. Gràcies. Res més dir des del grup municipal de Ciutadans. Ens agradaria poder desitjar-vos a tots els presents, ciutadans i ciutadanes, regidors i regidores, unes bones festes i sobretot també un bon any nou, ple de felicitat, però sobretot ple de cura, que ens curem, que ens curem nosaltres i els que ens envolten. I res més, que bon Nadal i feliç any nou. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Té la paraula el senyor Albert Bonàs. Moltes gràcies, alcaldessa. Bon vespre a tothom. Gallecs, Santiga i Mogoda no es toquen. Avui faré dos precs. Una a vostè, alcaldessa, i l'altra de màxima importància al portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, senyor Pere García. El passat 16 de desembre, a l'Ajuntament de Palau-solità i Plegamans, liderat per Esquerra Republicana de Catalunya, va convocar una audiència pública per comunicar a la ciutadania que l'equip de govern frena i no executarà el projecte d'urbanització del que hauria de ser un nou sector industrial de dos polígons industrials anomenats Pau 24 Camp Planes i Sud 10 Industrial Llevant, que afectaven l'espai natural de Gallecs, aprovats per conveni amb l'Incasòl el passat ple de gener al ple de Palau de Plegamans. Alcaldessa, sabem que a principis d'any vostè, en nom del seu grup municipal de Santa Perpètua en Comú, va mostrar la seva preocupació contrària a aquest desenvolupament d'aquest sector industrial a l'alcalde d'Esquerra Republicana de Catalunya de Palau, senyor Oriol Lozano. És per aquest motiu que ara li preguem es torni a comunicar amb l'alcalde per valorar i agrair aquesta decisió encertada que atura aquesta nova agressió a Gallecs. Senyor Pere García, lluny queda la legislatura anterior on havíem protagonitzat debats polítics locals perquè, pel que nosaltres creiem que era una mala gestió de les regidories que vostès encapçalaven. Actualment això ha canviat. Tenim una correcta relació i comunicació de la informació local entre regidors i regidores i així desitgem que continuï. El tema nacional seria per donar-li de menjar a part, si m'ho permet l'expressió. El passat ple del 25 de febrer d'aquest any 2021, aquí a Santa Perpètua, el regidor de Medi Ambient, senyor Joan Martínez, em dirigia una pregunta que deia textualment: quina opinió té sobre el nou polígon industrial de Palau just a l'entrada a tocar del nostre terme municipal, on hi haurà molt moviment de camions, on hi haurà molt d'emissions que aniran a parar al nostre municipi i l'abocament de totes les terres dins del EIN i dins del nostre municipi de Santa Perpètua de Mogoda. Amb això,
deia el regidor, nosaltres tenim un posicionament totalment en contra de que es construeixi cap tipus de polígon industrial amb aquest impacte ambiental i que, a més, envaeixin l'espai de Gallecs d'interès natural. La meva resposta va ser contundent. No ens desviem del que hem fet sempre nosaltres. No estem d'acord amb aquest desenvolupament. No, Esquerra Republicana de Santa Perpètua de Mogoda seguirà lluitant perquè aquest polígon no es desenvolupi. Que quedi ben clar, tenim temps perquè això no passi. Senyor Pere García, l'única amenaça actual, real, que queda a Palau d'un partit polític que s'ha quedat sol defensant la construcció d'aquests polígons i malmetre mossegant de nou Gallecs, es diu Partit dels Socialistes de Catalunya de Palau. Parli, si us plau, amb els seus companys i companyes de Palau, a veure si són capaços de treure'ls del cap aquesta idea de seguir endavant amb el desenvolupament d'aquest nou sector industrial a Gallecs. Ni Palau, ni Santa Perpètua, ni Gallecs, ni el Vallès es mereixen reduir més espais naturals. Permeti'm, alcaldessa, en nom del grup municipal republicà i del partit d'Esquerra Republicana de Catalunya de Santa Perpètua, desitjar també, de la mateixa manera, unes molt bones festes i el millor pel proper any nou en salut, responsabilitat i solidaritat. Com deia Isabel Allende, memòria selectiva per a recordar el bo, prudència lògica per a no arruïnar el present i optimisme desafiador per encarar el futur. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Regidor, vols contestar? Sí. Endavant, doncs. El senyor Pere García té la paraula. Hola, gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Bueno, primer de tot, agrair la consideració que has tingut amb el nostre grup per el canvi, segons la teva opinió, de l'actitud dels regidors en quant a la informació i la resposta. I ara, amb el tema de Palau, recollim el prec, però cada grup polític pot fer la política que consideri convenient al seu municipi. De totes maneres, tal com m'has demanat, jo em posaré en contacte amb els regidors i amb els responsables del PSC a Palau-Solità i transmetré el teu prec. I perdoneu, bueno, aprofitar també per felicitar tothom, que tingueu molt bones festes i sobretot demanar molta cura. Estem en una situació alarmant, molt alarmant. Afortunadament avui ja no hi ha escoles, però hem tingut una situació molt greu amb la pandèmia. Us prego, sisplau, que respecteu les normes. És importantíssim. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Gallecs, Santiga i Mogoda no es toquen. Aquest govern les defensarà de totes, però ja li puc parlar pel meu grup, que des de l'any 79 ha protegit aquests tres espais naturals. Si no ho hagués fet, segurament la realitat del nostre municipi seria molt diferent. Per tant, me n'alegra molt que vostè coincideixi amb aquesta lluita que fa més de 40 anys que el meu grup ha tingut la sort de poder participar amb el govern municipal i una de les prioritats han sigut Gallecs, Santiga i Mogoda. Per tant, ho continuarem fent, regidor, i segurament, com vostè manifesta, aquí ens hi trobarem. L'alcalde de Palau, deixi'm que jo m'organitzi l'agenda i faci la feina doncs, com jo consideri. Entre altres coses, perquè segurament vostè li ha arribat veus, però no vaig ser jo qui va trucar l'alcalde de Palau, va ser ell que em va trucar a mi. Evidentment, no explicaré aquí la conversa que vam tenir, però justament és amb una persona que és molt fàcil entendre's, que raona, que t'argumenta els temes i que li haig de dir que en moltes ocasions coincidim en moltes qüestions. És un dels alcaldes de la nostra comarca, que evidentment hi ha molts espais on compartim i tenim la possibilitat d'intercanviar opinions i la veritat és que segurament trobarem l'ocasió com per poder parlar del tema i així mateix, com ho fem amb altres qüestions i amb altres temes, amb aquest de ben segur que també ho farem. Ara sí, que jo volia acabar el ple abans, ara sí que han fet els pregs i preguntes.
sumar-me a totes les felicitacions d'aquestes festes que ens venen, que hi haurà reunions familiars, que hi haurà trobades d'amics, però sí que us demano que amb aquestes festes les celebreu, com han comentat els meus companys i companyes que m'han precedit, amb molta responsabilitat, que respectem les mesures que dicten les autoritats sanitàries, que estem en una situació molt i molt complicada, que si en algun moment tenim la feblesa de fer alguna cosa que no toca, ens en recordem de totes les persones que malauradament ens han deixat al llarg d'aquesta pandèmia, molts perpetuencs i perpetuenques que malauradament no estan entre nosaltres i el que no volem fer és fer més llarga aquesta llista. Per tant, disfruteu de la família, dels amics, però amb moltíssima responsabilitat, i em dirigeixo també a tota la ciutadania perpetuenca. Disfruteu, gaudiu-les, sigueu feliços, però feu-ho amb molta responsabilitat, per tal de que aquest proper any ens puguem tornar a trobar tots i totes i amb una situació una miqueta millor de la situació desgraciada que en aquests moments tenim i que hem de, amb el granet de sorra que podem aportar cadascú de nosaltres, de ben segur que ho podem fer tot més fàcil. Perpetuenques, perpetuencs, regidors, regidores d'aquest consistori, us desitjo molt bones festes i molt bon any 2022. S'aixeca el ple.